Canals Galeria d'Art ha tancat les seves portes però es reconverteix en una galeria virtual i en un estudi domicili. I per explicar-nos en què consistirà avui Autòctons ens acompanya el seu director Josep Canals. Benvingut. Gràcies. Més que benvingut, he de donar jo les gràcies per avui acollir-me aquí, Bé, jo crec que és una fórmula diferent de... Bueno, les galeries és un lloc obert, però és un lloc obert extern, que estan pels carrers i per les ciutats, però també a moltes ciutats del món hi ha estudi, galeria, taller a la llar particular dels artistes, i això no solament de l'artista visual, sinó també del poeta, de l'escriptor, tal. I, per exemple, no sé, aquí a Mollet tenim el que avui és el Museu Abelló, però és que davant del Museu Abelló hi ha la Casa de l'Abelló, amb la seva col·lecció d'obres d'art, i allò és una meravella entrar en aquella casa perquè, com passen aquí, les parets estan plenes de quadros, de records, de vivència d'una època, perquè amb ell, a part de ser pintor reconegut, li interessava molt també anar agafant gent de la seva època. I qui et diu això, doncs et diu de poetes que hi ha en altres indrets del país que han fet de la seva torre aquest indret. Perquè avui, com hem dit, ens trobem en aquest estudi domicili de Josep Canals, aquesta nova galeria. Com hem dit, imagino, tu deies, molts artistes ho tenen a casa seva. No suposo que és la font d'inspiració de molts, vull dir, on treballen, on s'inspiren, no? Sí, hi ha molta gent que, bueno, jo he conegut molts artistes dels que he conegut al llarg de la meva trajectòria professional, que a part d'exposar en galeries o tal, a casa seva tenen les dues habitacions, o les tres, o una, o que sigui, on fan és el seu taller d'inspiració, de treball, etc. Llavors fan servir els passadissos, fan servir diferents indrets per ensenyar aquella obra. I aleshores, bé, aquest és un camp que hi és molt, sobretot en les arts visuals. O sigui, vosaltres, si aneu a qualsevol estudi d'artista, pintor, escultor i tal, casa seva també ho és, això. És un petit museu. Sí, perquè saps què passa? Em diuen, i això és real, els poetes, que són ànimes, que són esperits, perquè tot el petit museu, tot això és una vibració que et dona, que t'inspira, que llavors et fa inclús llegir, et fa seguir la poesia, bueno, és tot aquest món. És 24 hores non-stop, un artista, un galerista, un pintor no té horari d'oficina, No, aquesta és una de les grans avantatges, perquè si parleu amb gent, per exemple, no sé, ara mateix, ahir estava jo parlant amb l'Arnau Puig, que se'n va cap als 90 anys i té problemes per caminar una mica i tal, però en canvi és l'únic membre viu del grup de Balset, del primer grup d'art d'avantguarda que va haver-hi, diguéssim, durant l'època civil, etc. I em deia, diu, acaba de fer un article meravellós pel diari Avui, no? Doncs hi ha gent i segueix escrivint llibres, etc. I això s'inspira i, a més, fa servir les noves tecnologies. Nota tot aquest bagatge que tenen molts intel·lectuals universitaris, en tots els camps, inclús en el camp periodístic, doncs clar, l'han de deixar explicar, l'han de deixar... Han de comunicar-ho. L'han de comunicar-ho. Josep, si et sembla, anem a parlar de tu, perquè avui tu ets el protagonista d'Autòctons. Com afrontes aquesta nova etapa? Home, la nova etapa l'afronto, doncs, com molta gent dintre del món de l'art fa. Hi ha qui arriba a certa edat i diu, escolta'm, jo no puc aguantar, en aquest cas, una galeria d'art que no ve públic, no es ven, estic en un barri marginal que es diu que es faran coses i no es fan, etc. Llavors dius, bueno, tanquem aquest espai, donem-li un enfoc diferent, aprofitem
els mòbils, aprofitem la tecnologia. Per tant, comences aquesta nova etapa, aquesta galeria, diguéssim, virtual, on la gent podrà comprar i veure les obres, no?, a través de la tecnologia, a través de l'ordinador, no? És un avenç. Exacte. És allò que diuen evolucionar o morir? Sí, a veure, molts dels que ens estan seguint veuran que un dels aspectes en aquests moments positius és l'aspecte de que tu tens que fer un viatge i potser ja no vas a l'agència real de viatges, sinó vas a una pàgina virtual que et surten unes ofertes. Potser tens que comprar roba o tens que comprar una cosa que aquí no tens i que ho compres a través de la xarxa. I bé, com això, moltíssimes coses. Llavors la xarxa està entrant en tot tipus de comerç i també està entrant en tots els aspectes culturals. En teatre, en cinema, si allò t'agrada llavors vas a veure-la en gran pantalla, però potser primer te la baixes aquella pel·lícula per veure-la a l'ordenador o per veure-la amb un mòbil i llavors segueixes, per exemple, les notícies diàries, jo no en compro 10 diaris cada dia, jo segueixo el que està passant en el món a través de la xarxa. I llavors sé el que està passant als Estats Units, el que passa a Europa, busco, en aquest cas, les pàgines culturals, saber què està passant, i quan estàvem parlant abans de 10 al 7, a 10 al 7 no tenien informació, i em deien, en aquest cas l'Arnau Puig, que és l'únic membre viu, però jo havia conegut amb altres, com és el Terrats, que havies posat a casa meva, o altres del grup, i em deien, no, nosaltres teníem que algú que anava cap a Alemanya o que anava cap a França que em portés una revista per veure què és el que es feia en aquells moments artísticament. I clar, la informació que arribava a Espanya era molt petita, però era l'única que tenien. Avui no, avui tenim una informació enorme. Massa dirien alguns, no? No, perquè, a veure, escolta'm, aquesta entrevista la podem veure avui, d'aquí 10 anys o d'aquí 5 anys. Forma part d'una part de la història d'un galerista que en un moment concret està explicant sobre el que avui és una ciutat important al costat de la capital de Catalunya, que és Sant Cugat, és important al costat de Barcelona. El que passa és que no ha acabat d'agafar les riendes fortes i encara estem una mica la sabata i l'espardenya. Perquè el concepte, per tant, de galeria ha d'anar evolucionant, no? Em comentaves abans de començar aquesta entrevista que a Nova York ja el concepte d'exposar es canvia, no? Normalment ja està amb una persona tocant música, no? Es donen copa de cava, vull dir, ja no és vaig a visitar una galeria, miro i me'n vaig, no? És molt més complexa. Sí, exacte, o sigui, les galeries canvien el mateix que està canviant el món del cinema o el món del teatre, vull dir, el teatre no cal anar a un gran centre teatral, sinó que hi ha teatres petits de 50 persones i allà doncs són persones que a vegades només hi ha un actor o hi ha 2 actors, perquè clar, la crisi també ha fet que aquelles grans companyies que feien sarsuela o que feien obres amb 15-20 persones hagi canviat. Però bé, això és l'evolució pròpia del temps. Però bé, a veure, el llibre en paper mai desapareixerà. La pintura sobre tela tampoc mai desapareixerà. El que passa és que hi haurà una evolució i hi haurà, en aquest cas, per exemple, el Sergi Bernils, que és un dels artistes bons que tenim en aquest país, doncs, bueno, a part de veure-li l'obra, també hi ha una projecció a nivell d'Europa. Per què? Perquè es posa a Itàlia i es posa a Alemanya i llavors la seva obra es mou, perquè tu al final el que vols és veure el tipus de teixit que portes, el tipus d'estètica en directe. I això no canviarà mai. Vull dir que de forma en directe, tot el que tingui a veure amb les arts
i serà. Parlaves de Sergi Barnils, és un artista santcugatenc que ara està exposant a Barcelona, però ell sobretot ha triomfat molt a nivell europeu. És aquí potser que no sabem apreciar bé l'art, aquí a Espanya, a Catalunya, Josep? Bueno, exacte. Aquí hi ha coses que funcionen. Per exemple, jo ara més que mai, aquests dies he dit molt bé la Núria Espert. Ha fet una crítica, perquè ha sigut una de les premiades per l'estat espanyol, com gran actriu i tal. Diu, en temps de democràcia, diu, no s'ha sapigut valorar el que hem aportat i estem aportant dintre del món de la cultura. Aleshores, esclar, hi ha molta gent que està aportant moltíssim dintre del món de la cultura i aquí els diferents governs dels diferents colors no ho han sapigut valorar. Aleshores, esclar, els artistes han tingut que sortir fora, en tots els camps. I en el camp de les arts diu, escolta, no pot haver-hi un petit museu, o per exemple, en aquest cas, el Sergi Barnils està exposant a la Fundació Vilacases de Barcelona. Doncs només hi ha 2 fundacions d'aquesta importància a Catalunya. Com podem fer un país normal si només tenim 2 fundacions d'aquest tipus? Però clar, què passa? El senyor Vilacases era un farmacèutic i té una empresa important farmacèutica que amb els diferents medicaments li ha permès agafar edificis modernistes, edificis importants de Barcelona, en té 2 o 3, un altre que té en el Poble Nou i alguns que té al Palafrugell. I sobre això crear una col·lecció important d'obra d'art que a ell li agrada. I per tant, capital privat. Capital privat. I aquesta capital privada, esclar, en definitiva, queda en el patrimoni d'un país, que és el que passava en el segle XVIII o altres, que llavors això és el que omplia el Museu del Prado o el Mnac, per exemple, totes les pintures romàniques, gòtiques o d'altres autors, doncs era gràcies a la iniciativa privada i qui diu això? Diu els Güell, que seria Barcelona sense els Güell, doncs amb tota la tasca que van fer amb etapes modernistes i tal. Llavors pot haver sortit artistes com Gaudí o com sigui. Vull dir que Catalunya és una terra d'artistes. Bueno, Catalunya i l'estat espanyol i diguéssim que tot el sud d'Europa. El que passa és que aquí les empreses, per exemple, Sant Cugat té empreses importantíssimes que podrien dedicar-hi 2 euros i qui diu l'empresa diu aquell hotel o tal i qual, i això formant una part. Hi ha ciutats que ho han fet, que tenen escultures públiques pel carrer i tal, i aquí no s'ha agafat. Perquè aquesta reivindicació podem dir que és històrica, Josep. Nosaltres des de Televisió de Sant Cugat tenim imatges ja dels anys 90 que sortia en Josep Canals, una mica més jove que ara, ja demanant aquest suport de les administracions. Tenim nosaltres aquest arxiu i el vam estar buscant i ja trobàvem aquesta reivindicació. Fa molts anys que vosaltres demaneu això. Sí, perquè hi ha un aspecte. A veure, Sant Cugat és conegut dintre del món de les arts, o sigui, aquí era una terra de pagès, i com altres pobles i ciutats. I aleshores que ha anat evolucionant doncs, amb un nivell cultural, econòmic important. Penseu que anem tindre la Universitat Autònoma que va començar a Sant Cugat, després hem tingut empreses importants com la Televisió Espanyola que va ser, i la Catalana d'Occident, que van ser els primers que van vindre a Sant Cugat, i després han anat venint empreses de projecció internacional, inclús algunes econòmicament fortes, no? Però això no s'ha notat artísticament parlant. I no s'ha notat perquè inclús nosaltres que som un lloc que amb tapís som l'únic lloc de Catalunya, perquè amb tapís només hi ha la Real Fàbrica de Tapices de Madrid i la Casa Aymat de Sant Cugat, que va ser l'Aymat, que a través de la Mancomunitat els van ajudar perquè introduís el tapís a Catalunya, i llavors en aquest lloc es va convertir en el que se'n diu l'Escola Catalana de Tapís. I aquí van participar-hi doncs, el Miró, el Picasso, el Ràfols Casamada, Subirachs i, per descomptat, com Pal de Paller, el Grau Garriga. Bé, avui diuen, és que aquí no ve públic. Escolta'm, no ve públic
perquè no ho potencien l'administració. No fa que les escoles, que la gent de tercera edat hi passi per allà. Escolteu, a Sant Cugat tenim un centre cultural que va crear un alcalde, que era Aymeric, que va crear una escola, va crear una biblioteca, va crear uns cinemes, va crear un teatre, però es va oblidar del museu, d'un petit museu, on podien agafar els d'aquí. Aleshores, què passa? Aquest centre està molt ben portat i dirigit perquè té un gran professional davant que mou gent del món de la crítica, mou de més populars a menys, però fa que tingui una vivència important i això està fent que la gent s'interessi per la dansa des de clàssica fins al cantant de moda, etc., fins a obres de teatre, diguéssim, no? I altres actes. Aleshores, amb art, amb belles arts... De l'auditori, no? Sí, de l'auditori. Amb belles arts no ha passat això. I qui diu això, altres coses. I prova d'això és que, per exemple, la televisió de Sant Cugat és una televisió privada, hi ha moltes coses d'aquestes privades i que aguanten aguantarem fins que puguem. I llavors hi ha formes d'aguantar que és transformar. Transforma't o moriràs. Llavors, en el món de l'art hi ha molta gent que es transforma convertint un petit despatx en un centre on poder treballar amb aquest aspecte. Que és aquesta transformació que has fet. Sí. Josep i on estem nosaltres ara mateix. Però com dèiem, tu portes moltíssims anys, fa 40 anys que vas obrir... 44 anys. 44 anys que vas obrir la galeria. Perquè tu ets artista, també. Nosaltres sempre parlem de Josep Canals com a galerista, però aquí tenim, per exemple, un quadre teu. Per què vas decidir obrir una galeria a Sant Cugat? A veure, perquè jo soc de Sant Cugat, aleshores en el seu moment amb uns socis va sortir l'oportunitat, això amb uns 18 anys, d'obrir, jo havia en aquells moments fet l'Escola d'Art de Sant Cugat, havia creat, pensant en això, en fer una escola moderna, atractiva i tal, a la ciutat de Sant Cugat, amb l'últim ajuntament franquista. Aleshores vaig creure que era oportú de crear una escola, però també paral·lelament de crear un centre on pogués exposar gent d'aquella època. O sigui, agafar una mica l'arrel de l'Escola Catalana de Tapís. La gent que havia anat a l'Escola Catalana de Tapís, alguns ja en aquells moments ja tenien 70 anys i eren grans, doncs tornar a repescar algun d'aquells amb dibuixos, amb tapissos, etc. I això és el que es va fer en el seu moment. Llavors, a partir d'aquí, esclar, què ha fet? Que amb els anys doncs he tingut contacte amb el Corredor Mateos, amb el Ràfols Casamada, com a artistes, però també amb l'Arnau Puig, amb moltíssima gent de diferents generacions. Vicenç del Talló amb més joves, clar, llavors gent que avui compten dintre del món de les arts. Llavors això és el que té el món de la cultura, que està molt lligat amb si mateix. Però clar, només es pot fer aquest lligam a través d'unes entrevistes que estàs fent tu, o a través de tindre un espai físic on la gent inquieta per al món de les arts visuals vinguin i ho vegin. I aquesta és l'origen de Canals Galeria d'Art. I després jo creia que ja em costava sempre m'ha costat, que Sant Cugat en sortiria, però bueno, sempre ha sigut una batalla enorme. Sant Cugat estima l'art? Això és una pregunta que la deixem en l'aire. Vull dir que cada espectador doncs digui la seva. Però, per exemple, jo mateix he fet la Bienal d'Art Contemporani Català, que ara fa 20 anys, per tant té 40
40 anys. Aleshores, aquesta Bienal ha sigut sempre molt ben acollida per moltes ciutats de Catalunya. Ha sigut una Bienal que ha portat el nom de Sant Cugat a Catalunya, també des de la iniciativa privada, com s'ha fet en el seu moment. Repeteixo, el Samaran va fer-ho amb l'Escola Catalana de Tapís. Bé, aquesta és la tasca que a vegades fem la gent del món de la cultura. Jo venia de la Facultat de Belles Arts, jo volia dedicar-me al món de l'art, però vaig veure que era molt difícil vendre, o sigui, treballar l'escultura, treballar la pintura i poder-ne viure d'això. Era molt més fàcil, entre cometes, el fet de poder vendre art. Per què? Perquè si no era del senyor Ràfols Casamada, era del Terrats. I si no era del Terrats, era del Bernils, o era del Codó, o en aquests aspectes. Llavors, esclar, jo vaig agafar gent que era ja molt gran, gent de mitja edat, com Fita o així, i gent de Sant Cugat. I, esclar, això permetia anar aguantant una mica. Però la crisi dels últims anys és tan forta que, esclar, l'administració no ha ajudat a les arts visuals, sí que ha ajudat amb altres tipus de coses, i aleshores, al no haver-hi aquests estímuls, esclar, dius, doncs ja s'ho faran. Llavors, tu, com professional, dius, bueno, ja s'ho faran, però jo escolta'm, tu creus que jo tinc que tancar després de tants anys i que ara mateix aquests dies m'estan enviant cartes tots els meus amics de tot el territori, inclús gent de Madrid i gent, mira, l'altre dia estaven aquí a la televisió de Múrcia perquè volen fer alguna cosa amb gent d'aquí cap allà. Dic, no, jo és totalment obert, inclús a Madrid, on sigui. Dic, però, clar, hi ha una despesa. Si tenim subvenció per part de la comunitat o per part d'una caixa o tal i qual, ho podem fer-ho. I llavors, bueno, és el que en aquests moments un intenta aguantar. I llavors, per què? Perquè qualsevol que es dedica al món de les arts es dedica fins a l'últim dia de la seva vida. No rendeix mai, Tu no veuràs cap actor que digui jo em retiro. Un actor diu, jo em moriré a l'escenari. La jubilació no existeix en el món de les arts, la paraula jubilació... Jo crec que no, jo crec que, escolta'm, jo... Tu no t'has plantejat, no? Mira, tots els poetes que conec s'han mort fent poesia. Els actors, vull dir, estan en el teatre i tenen, no sé, molts anys. Què t'han dit els polítics? Perquè m'has dit, he rebut moltes cartes d'amics meus parlant del tancament. I no sé si t'han dit alguna cosa, algun polític d'aquí de Sant Cugat. Jo segueixo dient que, bé, algun polític diu que vol parlar amb mi, a veure què es pot fer i tal, però clar, si no ho han fet fins ara... Venien a la galeria? Alguna vegada venien alguna vegada. Vull dir, hi ha algun moment determinat que jo convidava i aquestes coses, no? Però així vindre per vindre, diguéssim, no. Aleshores, sempre jo he dit que m'he trobat més recolzat per part de la Generalitat de Catalunya, que en el seu moment vaig posar banderoles a tot Sant Cugat i em va donar ajut per un 80% d'aquestes banderoles, perquè una de les missions consideren que és que s'apropi les arts al públic. Ara mateix, des de la Generalitat s'ha dit, ostres, hauríem d'intentar alguna cosa. Sí, perquè, a veure, de 200 i pico de galeries que hi havia a Catalunya, ara no arribem a 80. Llavors això és greu. I llavors, bueno, si la gent del cinema es queixa, imagineu-vos que ens queixarem els que treballem amb les arts visuals. Aleshores dius, bueno, parlem-ne, sentem-se, veiem possibilitats, perquè resulta que potser hi ha més d'un Vilacases que pot ajudar. Si et sembla, anem a conèixer, t'he dit que l'objectiu d'aquesta entrevista també era conèixer-te una mica millor, Sant Cugatenc de tota la vida. Anem a fer-te unes preguntes breus, si et sembla, perquè clar, em parlaves, jo vaig començar a estudiar Belles Arts, sabia que no era un camí fàcil. Si no haguessis estudiat Belles Arts i no t'haguessis dedicat a l'art, a què t'hagués agradat dedicar-te?
Mira, a veure, si fem aquesta part vella de Sant Cugat, pensa que jo sóc dels històrics de Sant Cugat, no Josep Canals, sinó els avis i els besavis i tataravis. O sigui, venen de Valldoreix. Els primers documents que jo tinc, els tinc casats i datats a l'església que hi ha a Valldoreix. A quin any estan datats? Això, bueno, des de fa 300 anys, més o menys, o sigui, exactament. Llavors, a veure, a casa meva em deien a Cal Cando, a Cal Rayo, bueno, diferent gent així. Aleshores, hi havia que el meu avi va ser el que es va casar amb una de Cal Cando, que era Canyameres, va vindre a viure aquí a Sant Cugat. Aleshores va anar a viure a l'antic hospital dels monjos del carrer Hospital de Sant Cugat. I llavors, naturalment, en aquelles èpoques tothom es dedicava a la pagesia, més o menys, no? Aleshores, aquest, diguéssim, és el primer que des de Valldoreix passen a Sant Cugat. I, a veure, jo des de petit, el meu pare era molt intel·ligent, el meu pare havia anat a l'Esqueta, que era un dels col·legis històrics de Sant Cugat, i li agradava la poesia, tenia una certa inquietud cultural. Bé, llavors, quan el seu fill li diu home, a mi m'agradaria dedicar-me una mica a l'art i tal, doncs va dir, bueno, doncs vinga, va, fes arts i oficis o fes coses així. I llavors vaig fer arts i oficis a l'escola Llotja de Barcelona, que era de les reconegudes, i llavors l'escola Massana. I més tard, que vaig entrar a treballar en el Col·legi Viador de Sant Cugat, un dels col·legis privats de fa anys, doncs em van dir, bueno, escolta'm, tu no tens el títol oficial de llicenciat, per tant tindries que llicenciar-te. Llavors és quan em vaig apuntar a la Facultat de Belles Arts de Barcelona. I si no haguessis fet Belles Arts, què haguessis fet, Josep? A veure, hi havia algun plan B o no? El plan B que jo tenia és que m'agradava escriure, m'agradava ser aquelles coses que tens quan ets petit. Dius, ostres, m'agradaria ser policia. Policia per dir inspector, saps? Allò, detectiu, no? Sí, detectiu. Suposo que era perquè estava influenciat per Roberto Alcázar i Pedrín i aquestes coses dels còmics d'aquella època i tal, no? No em veia jo ni com botiguer, ni com casa de pagès, ni aquestes coses. Em veia més amb coses d'aquest tipus. Aleshores, bueno, també, a veure, jo sóc un dels que formo part de la primera joventut revolucionària de Sant Cugat, dels conveiars en el seu moment, dels que anem creant el casal parroquial als amics de tothom, junt amb uns capellans que hi havia en aquells moments, que eren aquests capellans, en diríem, obrers, que no anaven amb sotana, sinó que intentaven ajudar el jovent, i llavors anem començar a portar el que avui es va entendre en el seu moment com nova cançó, i va començar a haver-hi una inquietud, i llavors jo en aquella inquietud vaig conèixer tots aquests... Quants anys tenies? Bueno, això estàvem parlant d'uns 17-18 anys. Molt jove. Sí, però llavors aquesta generació és la que hi ha el Pros, és la que hi ha el Cabrerizo, és la que hi ha tota aquesta primera... Va ser la primera joventut que es va implicar d'una forma laboral, cultural, a la ciutat, en un antic casal. Inclús anem a fer cinefòrums, ara mateix que s'ha donat un premi de cinema a Miquel Porter i Moix, doncs ell va vindre aquí. Bueno, anem a conèixer moltíssima gent. Com era Sant Cugat d'aquella època? Molt camperol. Vull dir, a veure, hi havia gent que es dedicava al camp, gent que tenia la seva petita botiga, i llavors alguns universitaris, els primers universitaris que van haver-hi, els primers que van entrar a escoles d'art, per un cantó hi va ser, escoles d'art, escoles de formació més superior, va ser el doctor Pila, que ha quedat marcat a la ciutat
el metge del poble, diguéssim, i la Teresa Ferrés, que és escultora, que ella va passar doncs, també per el que era en aquells moments l'Escola Superior d'Art, no? I aquests eren els dos primers, i després hi ha el Grau Garriga i altra gent. Però, bueno, allò era molt... A veure, aquell jovent que hi havia en aquells moments, la gent treballava el que sortia, i, per exemple, si t'interessava el món de l'escultura, com el Pep Codó o com a mi, doncs treballàvem amb escultura, amb escultors, etc. Però aquest era el poble que hi havia. Aleshores, nosaltres anem a anar veient, en l'època de l'alcalde Bernils, la transformació, tot el que avui és Avinguda Cerdanyola, havíem vist que en molts llocs encara hi havia camps i tal, i llavors es va anar transformant. Perquè, Josep, ja per anar acabant aquesta entrevista, molt breu meu, a Sant Cugat d'ara o de fa 40 anys, amb què et quedes? Home, a mi m'agrada el Sant Cugat d'ara, m'agrada la Catalunya d'ara, l'Espanya d'ara i l'Europa d'ara. Allò que era tan difícil, resulta que tots formem una pinya que se'n diu Europa. I Europa és una forma d'avançar davant dels grans poders, Japó, Amèrica, etc. A nivell de Sant Cugat, escolteu, Sant Cugat és un dels llocs que ha quedat com la caseta de l'Hortet, amb grans jardins. Molta gent diu, ostres, que Sant Cugat és meravellós. És que, a veure, la gent que avui viu a Sant Cugat, que té 10 anys, 20, 30, 40 anys, ha anat a molts llocs per aquí en bicicleta, i ha anat pels camps, i ha anat tal, i no hi ha hagut una problemàtica com en altres indrets. Aleshores és molt diferent Sant Cugat dels pobles veïns de Cerdanyola o Rubí, per posar un exemple. Aleshores, aquest és i llavors la serra de Collserola, que era un bosc, avui és un entorn, és el nostre gran... El pulmó, no? El nostre gran pulmó, que hi ha unes fonts, que hi ha una sèrie de coses, i que la gent va en bicicleta, va a cavall, descobreix aquella zona. Bé, llavors dius, t'agrada aquest poble? Home, sí, aquest poble m'agrada, però també m'agrada aquest país que tinc, o sigui, els poblets, pobles, viles i ciutats que estem a l'entorn de Barcelona, que no tothom es quedi a la ciutat de Barcelona, sinó que també es desplacin cap a Sant Cugat, Sabadell, Terrassa, Sitges... Que vinguin també aquí a conèixer. Cap al Maresme, etc. Josep, ja per acabar aquesta entrevista, digue'm quin és l'artista que més t'ha sorprès en aquests 44 anys com a galerista aquí a Sant Cugat? Sant Cugatenc, a veure, doncs et diria, hi ha per mi dos bàsics que han fet una evolució enorme, que els hi veig créixer. Per exemple, el Sergi Bernils feia unes ceràmiques de casa seva, com era la tradició familiar, i uiteu-lo avui a la projecció que té. Tenim aquí, Sí, exacte. Una obra de Sergi Bernils, s'ha de dir. Exacte. Aleshores, i la Neus Colet. La Neus Colet, que ha fet servir el ferro i el gravat, i que també són els dos més... Els altres que n'hi ha de bons professionals, no m'han sorprès tant com aquests dos, que han fet una evolució enorme en els últims 20 anys. Doncs, Josep, moltíssimes gràcies per atendre'ns, moltíssimes gràcies per convidar-nos a aquest estudi domicili ple d'art, ple d'inspiració, no? I suposo que amb ganes de continuar i seguir treballant, no? Això per descomptat, perquè vull dir, l'art enganxa. Sí? Sí. Porta molts anys i no s'ha rendit, No, és que jo no he vist ningú que tanqués portes al 100%. Poden tancar portes, però deixar sempre la finestreta oberta. Així ho dic, doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. Doncs nosaltres arribem aquí a l'entrevista d'avui d'Autòctons. En properes edicions anirem coneixent més personatges històrics de Sant Cugat, que és el que ens agrada i sobretot ens agrada molt parlar gent com Josep Canals. Moltíssimes gràcies.